castigat més en la derrota que no s'ha clar. vorejat les grans victòries. Just aquell estiu debuto amb la selecció i el Ricky Rubio doncs em presenta el seu millor amic, el Lucas Charte, donava rentabilitats del 30 al 40%, i ell es va tenir que posar enmig d'una situació incòmoda, l'atenuant d'una pistola. Bon dia, bona tarda, bona nit. Són 3:15. Som 3:15. Primer quart, Marc Valls, com estàs? Home, doncs per fi som aquí, tu, perquè el convidat d'avui té l'agenda com Barack Obama, eh? Té tela, però t'ho juro que ha valgut la pena l'espera, eh? Home, i tant, Això que diuen. i tant. Molt Només bé. per veure on som. Sí. Estàs bé, però? Sí? Perfecte. Content, animat, no? Molt content. Bueno, segon quart qui us parla Jordi Alberti, tercer quart l'Àlex no ha pogut venir. Avui ens trobem al bell mig de la pista del pavelló del Nou Congost, la casa del bàsquet Manresa, on el nostre convidat va debutar ara fa 15 anys a l'ACB, una de les millors lligues de bàsquet del món. Un esportista d'elit que ha passat pel Manresa, València, Barça, Girona, entre d'altres, i que pel camí ha jugat amb la selecció espanyola. No som aquí, però, per parlar de la seva magnífica carrera com a jugador de bàsquet, sinó per reconèixer, de fons, les seves inquietuds en el món empresarial. Pierre Oriola, soci de Valhalla Yacht Club, entre d'altres negocis. Com estàs? Hola, molt bé, content de que al final hem trobat un espai per veure'ns, perquè com bé ha dit el Marc, la meva agenda sempre hi ha imprevistos, però estic molt content que estem aquí i que hàgiu pogut trepitjar la pista del Congost. Que bo, que bo, que bo. És faraònic, això, eh? És impressionant baixar aquí a la pista. Sí. Es veu diferent, Tant de bo cada capítol igual. Hòstia, molt bé. Hem tingut espai per muntar tota la instal·lació. Total. Molt un contents. ple, eh? Molt bé, doncs, Pierre, cada episodi el que fem és començar amb la pregunta del Marc. Va, som-hi. Pierre Oriola és jugador de bàsquet o empresari? Bona pregunta. Jo em considero jugador de bàsquet i a la vegada amb moltes inquietuds, una persona amb moltes inquietuds. Jo no em considero un empresari com a tal perquè no m'hi dedico al 100% de la meva vida, però sí que em considero una persona molt inquieta i que li agrada sempre estar pensant en futurs projectes i sempre mirant en aquest futur cada cop més a prop, que és el de la meva retirada i la posterior, diguéssim, vida que em quedarà o que vindrà després de la meva professió ara mateix, que és el bàsquet. I molt breument, qui diries que ets? Jo em considero una persona, normal, sóc el Pierre Oriola de tota la vida. Sí que és veritat que he experimentat coses durant tots aquests anys que no m'hagués imaginat mai a nivell professional, a nivell econòmic també, i han fet que hagi tingut la possibilitat d'experimentar coses que, com t'he dit, mai a la vida hagués cregut, no? Però em considero la mateixa persona, em considero el Pierre Oriola que va néixer a Tàrrega, que té els seus amics, la seva família, aquell noi que va començar la seva carrera al món del bàsquet amb tota la il·lusió del món i que segueix amb aquesta il·lusió, però que fora d'aquesta vida també té altres coses. Abans el Jordi comentava a la introducció que fa 15 anys vas debutar justament aquí al Manresa i ara tornes a jugar aquí, diguéssim, a casa teva, per dir-ho d'una manera. Què ha passat fins aleshores? Bueno, ha sigut un cúmul de moltes situacions, és a dir, jo vaig començar la meva carrera aquí a Manresa fa 15 anys, però en aquell moment no estava preparat per tot el que comportava ser professional, que comportava estar en una lliga com l'ACB, a nivell físic, a nivell mental, i com tot té un procés. Jo vaig tenir que tenir el meu procés d'adaptació mental i físic, i al cap de 2 anys de sortir de Manresa vaig estar 2 anys a l'Alep, jugant a l'Alep, i això em va fer que em curtís com a persona, com a jugador, adquirís unes
fortaleses. Unes fortaleses, diguéssim, mentals. Físicament també vaig millorar, vaig fer un canvi en moltes coses i sobretot un tema maduratiu, no? Hi ha vegades que els jugadors necessiten també un procés diferent a altres, cada jugador és diferent. I després la meva vida ha passat per moltes ciutats, inclús he pogut visitar altres països, que també crec que és una cosa que t'enriqueix molt i que et dona el conèixer altres cultures, fins avui, fins aquí, que estem un altre cop a Manresa, fa 15 anys, aquest viatge de 15 anys, i molt content de tornar a estar aquí. És que jo ara estava pensant, aquí a la pista es veu tot bastant diferent. Jo m'imagino aquest pavelló ple a vessar, fa 15 anys hauries tenir 16, no? Pel cap baix, 16-17 anys. 17 anys, amb 17 anys. La pressió mental que ha d'assolir un xaval, que avui dia ho veiem amb els nois del futbol, però és que hi ha casos, aquí mateix en tenim un davant. És que 17 brutal. anys no ets res. No, jo és que amb 17 anys... Bueno, jo no era res. Bueno, hi ha gent que sí, però aquests dos no. Llavors, clar, això que deies, a nivell mental, ha de ser molt dur treballar-ho, perquè és una cosa que no experimentes fins llavors i que ningú té paciència perquè esdevinguis un jugador bo i que rendeixis al minut 1 com si fóssim ordinadors, no? Bueno, el problema està en que totes les mirades estan posades en tu, tothom confia en tu, al final no deixes de ser un projecte que té el club, no? Com un projecte de futur, on el club hi veu un actiu, no? Ja que parlem d'empreses, hi veu un actiu on hi pot treure un rendiment i al cap dels anys vendre aquest actiu, treure-li un profit, no? Treure-li uns diners. I clar, tot això al final, quan ho experimentes amb l'edat que tens, o quan comences amb 17 anys, és molt difícil. Com has dit, mentalment, sobretot aguantar la pressió de que ho has de fer bé, de que has de rendir, de que has d'estar al nivell, de que tindràs poques oportunitats, però les que tinguis les has d'aprofitar. Llavors, tot té un procés, a mi em va costar, però vaig tenir la sort de també estar rodejat de gent que crec que és molt important, els meus agents, la meva família, que tothom tirava endavant i ajudava que tot tingués sentit, i ja et dic, entre la sort de tenir tot aquest engranatge i tota aquesta gent al meu costat i evidentment hores i hores de treball, al final tot és recompensa. M'encanta això d'actiu, que tal qual ets com a jugador, actiu, producte... Clar, al final són empreses i el que volen és treure un rendiment del seu producte. Molts cops no funcionen com a empreses, però al final no deixen de ser una empresa esportiva en aquest cas. Hem de sortir els números. Exacte, però hem de sortir els números, no? I al final, sobretot en la base, quan tu apostes per jugadors, quan beques un jugador, perquè jo al final no soc de Manresa, vinc a Manresa becat pel Manresa, et paguen un pis, et paguen l'escola, et paguen el menjar. Al final el Manresa està apostant per tu uns diners que al final entén que en els anys els recuperarà o té aquest projecte de recuperar-los en uns anys. Al final no deixes de ser un actiu, però igual que quan ets professional ja també ets un actiu del club. El club t'està pagant uns diners com a sou i tu has de rendir, has de donar un rendiment que al final quan estàs lesionat no l'estàs donant. I una de les coses també que jo crec que falten a l'esport professional és invertir més en recursos, no? En temes de medicina, en tenir bons professionals, ja n'hi ha, però vull dir, invertir més en bons professionals, bones màquines, bones eines de treball, perquè al final el jugador, en vez d'estar-se, no sé, hi ha lesions que poder no pots evitar, però hi ha lesions que segurament amb diferents professionals o bones maquinàries tindries aquest actiu o aquest jugador abans disponible i tu no estaries perdent aquests diners. Tal qual. I ara en tens 31, no? 31 anys. Sí. En quin moment creus que et trobes de la teva carrera professional com a jugador de bàsquet? Doncs mira, em trobo en el moment precís de disfrutar de la meva carrera, és a dir, durant molts anys jo no dic que no hagi disfrutat del camí, però en molts moments en aquest camí a mi sempre m'han ensenyat que havia de ser molt exigent, havia de currar-m'ho al màxim i treballar al màxim per arribar on he arribat, i en molts cops durant aquest camí no l'he disfrutat, no? Perquè jo m'he exigit molt més del que segurament m'hauria d'haver exigit, perquè sempre he sigut molt autoexigent amb mi mateix, però això no m'ha fet disfrutar molts cops, inclús de victòries, no? Inclús de coses que he pogut guanyar,
no les he disfrutat com m'hagués agradat perquè ja Has saborejat poc la victòria? Sí, jo et diria que sí. És més, m'he castigat més en la derrota que no saborejat les grans victòries, no? I això és el primer error que jo he comès, segurament, o que molts cometem. I per què creus que ha estat així? Perquè mai n'he tingut prou. Soc una persona que mai en tinc prou. O sigui, una qüestió d'ambició. Sí, jo crec que és un tema d'ambició. És un tema de més. He guanyat això, però està molt bé, però anem al següent. Exacte, no? I molts cops he tingut a vegades disputes o he xocat amb la meva família o amb gent que ha estat al meu voltant de dir-me has de disfrutar del que has aconseguit, que també és molt important. Ja pensarem més endavant amb el que vingui. I jo era, no, demà s'ha d'entrenar. És a dir, avui he guanyat, però demà s'ha d'entrenar. Llavors, aquestes coses no et dic que ara no les faci, però me les prenc d'una altra manera. No dic que no m'agradi guanyar i no dic que no ho passi malament en la derrota, però m'ho prenc d'una altra manera. Es guanya, es disfruta en el moment, però vull dir, no porto el problema a casa. No? Jo també era de les persones que portava un problema a casa. Perdíem i la derrota era com no parlar amb ningú, no volia saber res de ningú. Això ja no. Vull dir, al final és un joc, és un partit i la vida segueix. No? I com ho has revertit, això? Això amb ajuda mental. Vaig estar treballant amb un coach mental que es diu Adrià Carmona, que va ser futbolista i va experimentar un procés de moltes lesions quan ell jugava i res, va canviar el seu xip, va veure aquesta vessant professional que li agradava, el coaching esportiu, ajudar als demés, i va deixar el futbol professional i es va dedicar a ser coach. I ara porta jugadors de primera divisió de futbol, jugadors amb un cert nom, i el vaig conèixer i em vaig posar a les seves mans i la veritat que m'ajuda moltíssim. I a més ara coincideix que estàs lesionat. Sí, ara just he tornat. Just he tornat a entrenar, vull dir, he estat unes 2 setmanes lesionat, però ara porto ja 2 entrenaments en l'equip, que em trobo bé, però, com et dic, abans segurament m'hagués afectat més. Ara, al final, com et dic, és un procés. Les lesions són part del nostre esport, de la nostra vida, les derrotes igual, les victòries també, llavors crec que hi ha coses molt més importants a la vida que no està pendent de si guanyem, perdem, o si fiquem punts o no en fiquem. Sí. Al final això és un joc de ficar una pilota dintre d'una cistella, tan simple com això, i a vegades ens exigim tant que inclús pots perdre el cap o pots caure en una depressió o inclús en problemes mentals. Ja que estem aquí parlant i per animar una mica el tema, recordes d'algun moment que t'hagi fet emocionar en aquesta pista o que hagi estat especial per tu? A veure, jo et diria que segurament el meu debut. I et diria més, és graciós perquè van ser 4 segons de debut, vull dir que, escolta'm, van ser molt intensos, vaig fer una defensa i no la van ficar, vull dir que, escolta'm, va haver un canvi en defenses i escolta'm, el vaig defensar molt bé. Segurament qualsevol tard del Congost ja és espectacular. És que de vegades la il·lusió d'un nen és insubstituïble, d'un nen o un adolescent en aquest cas, però que... I que fots una passa a l'ACB. És que em dóna la sensació, jo que sóc un ignorant del món del bàsquet, però en canvi el meu entorn és pro bàsquet i estan molt posats també. Crec que la gent no és prou conscient, les que no són molt bàsquet maniàtiques, del que és l'ACB. Perquè l'ACB, al final ho dèiem a la introducció, és una de les millors lligues del món de bàsquet. Sí. I a la vegada també estem parlant d'un club com el Manresa, una ciutat d'uns 90.000 habitants i no sé si... No arriba, que tingui 1.000 partits, perquè aquí hi ha una samarreta de 1.000 partits, vull dir que es diuen aviat, és una d'aquestes que està per aquí penjada, que tinguis una Lliga ACB en la teva història, que tinguis una Copa del Rei, o sigui, crec que en la història de l'ACB hi ha 7 o 8 equips que ho han aconseguit i un d'ells és el Manresa, amb un dels pressupostos més precaris i humils que hi ha també a la competició, llavors té molt mèrit això, no? I molts cops no ens donem compte del que costa, no? Cada dia que el Manresa segueixi viu, i això és gràcies a tota aquesta massa social que hi ha de gent que està cada partit aquí animant, guanyi el seu equip o perdi, però a la vegada també fa que siguin molt exigents, no? Perquè quan les coses van bé, el pavelló s'omple, la gent anima més i són més exigents, no? Llavors
té aquest contrapunt, no? A vegades doncs dius, bueno, sabem de la realitat que té com a club, però a la vegada també som exigents perquè anem fent passos endavant i durant els anys hem fet temporades molt bones. I en quin moment de... Ara ja sí que passem al món del business. Sí, t'anava a dir, fem una volta de full, no? I a veure què ens depara. Semblava una entrevista a l'ACB, això. Sí, el Rubirosa. En quin moment et comença a despertar la curiositat pel món dels negocis i dir, hòstia, potser m'agradaria fer alguna coseta? Mira, jo recordo que va ser l'any que jo guanyo la Lliga amb el València, que és el 2017, estem parlant de fa 7 anys ara mateix, i just aquell estiu debuto amb la selecció i el Ricky Rubio doncs em presenta el seu millor amic, el Lucas Charte, que té una empresa de gestió de patrimoni, gestió una mica de portar-li una mica la vida al jugador, facilitar-li una mica la vida al jugador, i jo no m'havia interessat mai ni pels negocis, ni pels números, ni pels bancs, ni per res. No? Jo pensava, bueno, jo al final tinc els diners a la caixa, escolta'm, fico tot amb una guardiola i ja quan em retiri a veure què tinc i s'ha acabat, ja trencarem, no? El porquet aquell, el trencarem, traurem els diners i escolta'm, i endavant. I ell em va fer veure una miqueta que hi havia moltes fórmules i moltes maneres de guanyar diners mentre jo estava jugant, o sigui, de generar més diners dels que jo estava, diguéssim, doncs, generant amb el món del bàsquet, no? A partir d'aquí doncs, vaig dir-li que sí, vaig tenir una reunió amb ell a Barcelona, amb el seu soci, i amb els anys he acabat sent soci de l'empresa també. No? Llavors, aquest va ser una mica el meu inici, va ser una mica un inici com aquell qui diu de sobte, però que m'ha anat molt bé. Vale. I llavors, diguéssim, aquesta empresa exactament, el model de negoci exacte, quin era? Mira, el model de negoci tot surt d'una idea d'un projecte final de carrera d'un dels meus socis, de l'Edgar. Ell veu que... Bueno, ell va estudiar empresarials i veu que els jugadors, al final, en moltes situacions de la seva vida, doncs, no tenen una persona que els hi porti doncs, el seu dia a dia. És a dir, doncs, et poso un exemple de futbolistes, doncs que el pare es posa a parlar amb bancs, a parlar en fer inversions en pisos, en promocions immobiliàries, jo què sé, en comprar actius en borsa, però són gent que potser no s'hi han dedicat o no en tenen ni idea, i què passa? Que en moltes situacions acaben doncs, arruïnant-se o perdent molts diners. Llavors ell aquí va veure doncs, un nítxol de negoci on s'hi va voler, diguéssim, doncs, informar, especialitzar, i va començar doncs, amb un jugador de futbol sala, amb el Sergio Lozano, li va anar molt bé i a partir d'aquí doncs, va anar creixent. Ara portem 4 jugadors a l'ACB, portem un futbolista amb previsions de portar-ne algun més i anem, bueno, amb el pas dels anys hem anat mica en mica, però bueno, intentem facilitar una miqueta la vida del jugador i que el jugador només s'hagi de centrar en jugar al seu esport. Veig com una espècie de xarxa així comunicada entre els professionals, diguéssim, de la mateixa regió o estat, indiferentment de l'esport. És a dir, estàs parlant de Ricky Rubio, evidentment, és el mateix esport, però Sergio Lozano, hi ha un, diguéssim, bon ambient o, com t'ho diria, contactes? És freqüent que hi hagi... Entre nosaltres, entre esportistes? Sí, dic entre esportistes professionals, perquè... Sí, jo per exemple soc molt... O és simplement de negocis, és a dir... No, tenim, és a dir, ens coneixem, evidentment, i tot ens ha unit el negoci, ens ha unit les mateixes persones, però després ja hi ha una amistat, és a dir, no? Doncs ens anem a veure, ens truquem, escolta, quedem per dinar, vull dir, totes aquestes coses. L'important jo crec que de tot això, al final, també és que el conèixer aquestes persones, en aquell cas amb el Lucas i l'Edgar, que són els meus 2 socis, el que fa és que tu també t'interessis per les teves coses, no? Perquè al final, quan tu estàs en aquest món, no has estudiat empresarials, no has estudiat econòmiques, bueno, jo al principi era com, jo et dono els diners i fes el que vulguis. Clar. Però clar, tu t'has d'interessar pel que fan amb els teus diners. Està molt bé que tu confies en una persona, li estiguis pagant uns diners cada mes perquè et porti les teves coses, però tu també t'has d'interessar, no? Llavors, al final, el model una mica que hem creat també és tenir assessors financers externs a la nostra empresa, treballar amb qualsevol entitat bancària
i doncs, l'entitat bancària que ens faci doncs, millors condicions, al final això és, no? És com un mercat, a veure qui ens fa millors condicions, i a la vegada doncs, també formar el jugador perquè el jugador sigui conscient una miqueta, o l'esportista sigui conscient del que s'està fent amb els seus diners, no? I que prengui consciència de, escolta'm, aquí s'inverteix per això, en aquest apartat s'inverteix per això, no? I ell també doncs, tingui inquietuds i a vegades pugui proposar coses de dir, ei, hòstia, he vist això, què us semblaria, us ho presento, no sé què. I generi confiança, també. Total. I em consta també que vas posar un peu en el món de la restauració, no? Sí, això... Bueno, és d'aquestes coses que al final, quan comences, no tens l'experiència, no coneixes el món, la gent et parla, no sents que, ostres, aquest ha invertit en un restaurant, penses que dona molts diners... És algo que es veu, bueno, habitualment, de, hòstia, el restaurant que el Messi està pel mig, o tal. Sí, el que passa que després te n'adones que l'hostaleria no és un món fàcil, és un món que hi has d'estar dia sí, dia també i fent moltes hores. Llavors, si tu no tens un control per veure què passa, portar un control dels números, portar un control doncs, de tot el que es compra, el que surt, doncs que al final el negoci funcioni, que hi hagin les taules suficients per pagar els teus empleats. Vull dir, no és un món fàcil i és molt esclau. Bueno, ho vaig provar, no va sortir bé, però al final el món empresarial és també d'arriscar. Sí, total. Vull dir, a vegades arrisques, surt bé, i a vegades arrisques i no surt bé. Hi ha algun altre àmbit o sector que hagis provat i, diguéssim, l'empresa hagi plegat? Mira, jo vaig tenir és una història curiosa, amb el meu soci, amb l'Edgar, a través d'una altra persona vam conèixer un broker que treballava al Barclays, a Londres, i bueno, et donava rentabilitats del 30 al 40% sí, era una animalada, vull dir, algú mai vist. I el que passa que teníem, diguéssim, com una red de gent que ho havia provat i els havia funcionat. Gent que s'havia comprat cotxes, gent que havia donat una entrada d'un pis, vull dir, coses que era palpable, vull dir, no era gent que... No, ens han dit que aquell... No, gent que ens havia explicat el seu cas i era veritat. Resulta que diguéssim, amb el pas del temps jo vaig ser dels últims a entrar i era una estafa piramidal. És a dir, els primers que començaven doncs, traien benefici de tots els que anaven entrant mica en mica d'aquest boca a boca que hi havia. I es va destapar tot i bueno, va sortir als diaris, va sortir a tot arreu, és un broker de Girona que va estafar quasi uns 10 milions diguéssim declarats i tot el que no està declarat, evidentment, perquè hi havia molta gent que pagava una història una mica amb uns aires del nostre segon capítol. Negres, Hòstia, sí. Amb Joaquim Fenoll, no com a víctima, lògicament. Sí. Però, bueno, vaja, són d'aquestes coses. Jo no he perdut molts diners, en aquest cas, no van ser molts, i tot està en judici, vull dir, portem 2 o 3 anys amb aquest tema, encara no ha sortit la data de judici, vull dir, s'està recopilant informació, comptes que ell tenia a altres països, vull dir, una miqueta com... Hi ha un grup, no sé, de 150 afectats, t'exagero, una persona que anava amb cotxes d'aquests espectaculars en una casa a la Costa Brava que jo crec que no he vist mai una casa així, un palco, no? Un palco VIP a l'Etihad Stadium a Manchester, vull dir, coses... El típic d'estafa piramidal. Bueno, has de parentar. Espectacular, vull dir, tot el, diguéssim, el pastís era espectacular, però al final, quan anaves, diguéssim, obrint el pastís i veient el que hi havia dintre, no hi havia absolutament res. Ara entrarem una mica més en detall amb els negocis que són, diguéssim, els primordials que portes, però de totes maneres, tots aquests negocis que has anat muntant i que tens actualment, en qualitat de què els muntes? Més aviat com a soci capitalista, inversor? Totalment. O hi ha alguna part allò executiva de dir, hòstia, doncs aquí sí que m'involucro i faig tal? Mira, amb els dos ara mateix que estic, que un és Improving Service, que és l'empresa aquesta que us he explicat de gestió del patrimoni i gestió una mica de la vida de l'esportista. Aquí sí que soc una persona més, una persona que ajuda, diguéssim, a captar clients. Al final, amb el meu món és més fàcil el captar clients, el que jo sigui la persona que parli amb els jugadors, que pugui parlar doncs, amb diferents clients, que pugui introduir aquest model que volem
I llavors ja els meus socis són els que executen, i els que fan les reunions, els que expliquen una mica tot el model que volem. I després hi ha l'altra empresa, que és la de Valhalla Yachts, que és una miqueta la dels vaixells aquests que tenim d'esbarjo a Eivissa. Aquesta sí que és purament i exclusiva de ser soci capitalista. Té bona pinta, Tal com... Jo m'hi endinsaria de cap. De vaixells d'esbarjo a Eivissa. Això pinta de... Però abans tinc un dubte. O sigui, aquests negocis, algun d'ells, o uns quants, la idea és que un cop et retiris com a jugador passis a estar implicat executivament o no? Simplement continuar doncs, com a soci capitalista. Com t'he dit abans, com que sóc tan inquiet i tinc tantes idees al cap i tantes inquietuds i no paro quiet, no ho sé ara mateix. És a dir, la dels vaixells no, perquè evidentment ja tenim una altra empresa externa que ens porta una mica la gestió de tot, perquè al final, diguéssim, muntar el múscul, la gestió, muntar una empresa nova que et gestioni a Eivissa, en un lloc, amb perdó de la paraula, amb tiburons, no? Amb taurons en aquest sector, que vull dir, al final són empreses que porten tota la vida, que al final es mou per contactes, doncs al final ja ens interessa que hi hagi una empresa que porti molts anys i en gestioni tot el negoci, llavors en aquest cas no. El que volem és que el negoci, com aquell qui diu, funcioni sol, va funcionant sol mica en mica, però sí que l'arrencar ha costat doncs, a l'haver de posar diners de la meva butxaca, però era part una mica del negoci. I l'altra sí, la meva part una miqueta és aquesta, l'empresa aquesta d'Improving Service, una mica donar visió, no? En el meu cas, jo sóc un exemple, diguéssim, d'èxit en l'empresa, d'èxit, entre cometes, vull dir que tot el que he fet amb ells m'ha anat molt bé durant aquests 7 o 8 anys que porto, i és una mica doncs, servir com a exemple jo per futurs clients, doncs, anar a les reunions, escoltar, poder dir la meva, però al final és una mica aquesta la meva funció dintre de les dues empreses. Una com a ser soci capitalista, que cada cop hi vaig sortint més, i l'altra com a imatge de cas d'èxit. Va, doncs ja aprofitant que Entrem-hi. ha introduït una mica el tema, exacte. Pronuncia-ho tu, Jordi, que amb la teva veu... Valhalla Yacht Club. Ojo, Entrarem de ple al negoci. Explica'ns una mica Sí, exacte. què és, o sigui, potser entrant més en profunditat. Mira, des de fa doncs, els mateixos anys, uns 7 o 8 anys que tenim un grup d'amics que anem a Eivissa cada estiu, ens passem 3 o 4 dies allà, i bueno, jugàvem barcos, no? A Eivissa, quan vas allà, al final a Eivissa doncs, et vas movent de lloc a lloc, i la veritat que és una illa molt màgica, amb cales molt xules, bueno, amb un ambient molt, molt guai, no? De festa... Hi ha com dos, no? La tranquil·litat de les cales i la festa... Exacte, pots trobar dos ambients, però a la vegada també hi ha la part que pots agafar un ferri i anar-te'n a Formentera, o pots agafar doncs, una embarcació petiteta, un iat en aquest cas, i anar-te'n cap a Formentera, passar tot el dia allà i tornar. I doncs, nosaltres durant 3 o 4 anys ho vam fer, i un dels meus socis va dir, escolta'm, diu, portem 3 o 4 anys gastant-nos diners cada any en barcos, per què no invertim en una empresa de barcos? És a dir, per què no comprem un barco, comencem amb un barco i veiem a veure si funciona o no. Vam trobar una marca que just començava a donar-se a conèixer, que era de Antonio Yachts, una empresa catalana fundada pel Mar de Antonio, i just començaven i treien, just al cap d'un mes de l'estiu, treien el primer D50, que són uns 15 metres, més o menys, uns 50 peus de vaixell, i era el primer. I incorporar un jacuzzi davant. Ens va agradar molt i el vam comprar. No, ens va costar... Sembla propietat del tio de l'estafa piramidal, eh? Sí, no, vull dir que anàvem una mica enfocats una mica aquí. Total, que perquè us feu una idea, al final la inversió inicial que vam tenir cada soci va ser 13.000 euros. En un vaixell valorat amb uns 900.000. La inversió inicial van ser 13.000 euros, i això va ser gràcies a un dels meus socis trobar un finançament amb el banc, que evidentment cada mes pagàvem unes quotes que anaves boig per intentar doncs, pagar les quotes, però vam aconseguir el finançament suficient per tirar-ho endavant. Després del primer estiu, els números van sortir, vull dir,
amb els 4 mesos que vam fer d'estiu, 4 i mig, jo crec que benefici sobre el 12%, vull dir que està molt bé, ningú et dona un 12%, o és molt difícil trobar un 12%, però clar, tot se n'anava amb pagar El deute, quotes, no? evidentment, amb el deute que teníem amb el banc, i també entre nosaltres. Jo vaig ser el que va aportar, diguéssim, els 13.000 euros, i llavors els meus socis, amb el temps, doncs, m'ho van acabar tornant. Què passa? Que com que som tan ben aventurats, aquell mateix estiu, al veure que anava tan bé, en vam comprar 2. 2 més. Vull dir, vam comprar... Iguals? No, o vam comprar un d'igual per sota? i un més petitet, perquè vam veure que els petits, nosaltres tenim el D50, volíem tenir el D50 i que fóssim la primera persona al món que tingués aquest D50, és a dir, és l'únic D50 que porta el jacuzzi, o sigui, és el barco que hi havia en exposició, és el que tenim nosaltres. Era una miqueta la nostra idea, tenir aquesta imatge de dir, ei, tenim el primer barco de la marca que va treure. Però vam veure que els D42, que són uns 42 peus i són 12 metres, sortien més, són més baratos i sortien més. Al llarg de l'estiu, o sigui, per Es podien mes... llogar més fàcilment, no? Sí, i o sigui, al llarg del mes, perquè us feu una idea, el D50 pot sortir entre 23 i 25 cops. El D50 és el del jacuzzi? Exacte. Vale. Entre 23 i 25 cops, que ja són dies, perdó. Que ja En són... un any, eh? No, en cada mes. Ah, cada mes. Més vale. o menys. I estem parlant de mitjana... de juny a setembre, no? Més o menys? Sí, o... sí. Ja et diria que maig ja comença, Vale. però sí, més o menys. Uns 23, 25 dies, i vam veure que el D42, que és aquest de 12 metres, sortia als 31 dies. 30-31 dies. O sigui, pràcticament es perdia Clar, és no es perdia cap dia al mar. Un 30% més, un 25% més. Llavors, diguéssim que la nostra idea va ser, ostres, estem veient que els 42 surten més. Total, que va passar l'estiu, els números seguien igual, o sigui, tot ho vam fer a través de finançament un altre cop, amb altres entitats bancàries, vull dir, vam presentar una mica el model, vam presentar els números del primer barco, ens ho van acceptar, i evidentment, doncs, clar, el model de negoci anava creixent. Vull dir, ara estem parlant de que després d'aquests 2 mesos teníem 2 milions en actius allà, vull dir, només en barcos. 2 milions en actius. Clar, bueno, però si has parlat que el preu o el cost d'un D50 has dit que eren 900.000? Sí, 900.000 més... Eren 900, són... No, més. 800 més el D42. Sí, m'estic quedant curt. El D42 eren 600. 2 milions i mig amb vaixells. Amb vaixells. I en teniu 3? 4. Ah, 4, un mes. L'any següent en vam afegir un altre D42, o sigui... 3 D42 i un D50. O sigui, estem parlant d'uns 3 milions d'euros amb vaixells. Mm-hmm. Però, clar, el model ara mateix és... Ara sí que ja anem veient una mica més de retorn. Els números han baixat perquè aquest estiu no ha sigut un estiu molt bo. Vull dir, ja et dic, els 2 primers sobre el 12%, ara hem baixat sobre el 8-9%, que està molt bé, també, però bueno. I ara, doncs, anem veient que podem canviar. Ara ve també la Copa Amèrica de Vela. Els nostres vaixells intentarem a veure si pot ser que serveixin com a aquests vaixells que tu puguis anar a veure la Copa Amèrica des del mar, no? Sortides amb empreses, amb gent en particulars que vulguin viure una experiència des del mar i veure la Copa Amèrica des d'allà. I que el cost d'oportunitat d'aquest esdeveniment potser farà pujar el marge de guany. El que passa que li estem donant una volta a veure què fem també amb els 50, perquè al final hem vist que realment el model i el que et dona realment els diners i que et fa guanyar, doncs, de veritat són els altres dos. I no aquests. Però al final són 8 peus de diferència. Què creus que ho diferencia? Perquè hi ha un canvi, per exemple, de llicència per portar-ne un i l'altre, o perquè... Sí, el canvi de llicència hi és perquè a partir de 15 metres tu ja... No, perdó. Amb el de 12 necessites el PNB? No, el PER. El PNB és fins als 8 metres, no, els dos necessites el PER, perdó. El tema és el preu. Vale. El canvi és el preu. És a dir, depèn del mes en què estiguis d'estiu, per exemple, juliol i agost, que són els mesos amb més gent, doncs a Eivissa és diguéssim, temporada alta, el preu canvia bastant. O sigui, són 1.000 o 1.200 euros de diferència entre una embarcació i l'altra. Llavors, al final, la diferència de tamany no és tant, però sí el del preu. Bueno, tens el jacuzzi.
Sí. com a mínim. Sí, però bueno, no el fas servir molt, Vull dir, és una que mica... fa calor i tal, Exacte. és més... Bueno, i quan sí que pares a una cala, llavors el que fa és agafar l'aigua del mar i t'omple el jacuzzi, tu estàs allà estirat i estàs a punt de però clar, l'embarcació es va movent. Llavors, clar, com aquell qui diu, va saltar l'aigua, exacte, va saltar l'aigua de costat a costat. Bueno, que tu jugaries al D42. Jo sí, veient com tal, i al final crec que quan muntes un negoci t'ha d'agradar, però a la vegada també mires els números. O sigui, Tal qual. és així. I quan costa? Jo ara vinc, perquè entenc que, o sigui, el target és qualsevol particular, no?, Sí, que vulgui jugar i ell mateix portar l'embarcació, no hi ha patró pel mig. Tenim un patró, que Tenim això, un patró. però tu no estàs pagant el patró, és a dir, el patró ja té el seu sou i tal, el que tu has de pagar és l'embarcació, com aquell qui diu, llavors els preus, ara no te'ls sé dir exactament, però jo crec que eren, en temporada alta, els 42 són 2.500 al dia, més gasolina, perquè tu has de pagar la gasolina. El que passa que nosaltres, doncs, bueno, ara semblarà graciós això, però nosaltres hi posem l'aperitiu, diguéssim, el posem nosaltres, les begudes, perquè la gent arribi allà, doncs, escolta'm, que en un moment donat, durant el matí, vulguin fer un pisco labi ràpid, unes patates, jo què sé, embotit, hummus, xampan, els hi posem l'alcohol, si puguem begudes, les que vulguin. El dia abans ens ho han de dir i els hi anem a comprar i els hi deixem allà i llavors ja els hi preparem tot i cap al mar. I l'altre, el D50, jo crec que diríem temporada alta són uns 3.200, 3.300 euros. No t'ho sé dir exactament, perquè ja et dic, no, vull dir, no porto els números, Sí, però... això és de puta mare. Jo me'n recordo llogar una barca de merda que no necessites ni títol, pagar 200 o 250 euros al dia, però és que me'n recordo la imatge amb les bosses del supermercat. Naufragi, no? Bueno, sí, depèn del que portis a les bosses, pot ser que... Però era molt No, jo ruïn, l'últim bueno. cop vaig sortir amb sang, amb un punt i tot. Sí? Sí. Així, podem dir que va anar bé, doncs. Bueno, sí. Segurament que devia anar bé. No, va ser un disbarat el que vam fer. Llavors, o sigui, cada embarcació té patró. Sí. Vale. Per un tema de seguretat bueno, i per ho posa un tema l'empresa també de... ja. L'empresa que gestiona tot això, al final ja posa els patrons directament, nosaltres coneixem els patrons, sabem quins són, i bueno... O sigui, és una altra empresa que subcontracteu. És a dir, nosaltres teníem les embarcacions i vam conèixer a través del Mar de Antonio, a través del creador de la marca, vam conèixer el Claudi, que és la persona aquesta que té Redmi Boats a Eivissa, i ell té, diguéssim, l'exclusiva de De Antonio a Eivissa. O sigui, la majoria de De Antonios els té ell. Passa que a nosaltres li estem portant pràcticament el 50% del seu negoci és nostre. Perquè nosaltres en tenim 4 barcos allà i ell en té 9 o 8, que són De Antonio. La meitat dels que té són nostres. Llavors, bueno, tenim un tracte entenc que diferent, no diferent, evidentment, als altres clients, però que ens tracten molt bé i que sí que se'ns mengen un marge molt gran, perquè nosaltres es queden un 20% de gestió, però al final, si no ho hauries de fer tu, i és difícil introduir-te en una illa que ja està molt per mà en la gent que porta tota la vida. El que no entenc, dius que teniu més o menys el 50% dels vaixells que ha fabricat, no? De les embarcacions que ha fabricat. No, que té Redmi Boat a Eivissa. Vale, per això. Vale. Sí, que té aquesta empresa a Eivissa, doncs, si en gestiona 8 o 9, nosaltres d'aquestes 8 o 9, la meitat són nostres. I vau apostar tan fortament per De Antonio? Per quin motiu? Perquè aquestes embarcacions són diferents a les, més o menys embarcacions... Sí, m'encanten, són molt singulars, molt maques. Hi ha els llats aquests, diguéssim, de tota la vida, els azimut, que són aquests molt més... El típica forma en punxa, i en canvi De Antonio és morro xato... És una mica com aquesta barca veneciana, no? I hi ha la Fior també i la Pardo, que són 2 marques també. La Pardo és italiana i la Fior del nord, però a nivell qualitat-preu De Antonio és la més, diguéssim, competitiva. No és no és una Pardo ni una Fiord, però tampoc és un vaixell amb unes prestacions baixes, no? Sinó que a nivell de qualitat-preu està molt bé. Llavors vam apostar per ells perquè just començaven, diguéssim, a tenir ja nom i a donar-se a conèixer molt, i ho vam veure i res, la vam agafar per això.
I quin és el target que acostuma a llogar aquestes barques? A veure, la majoria de gent és gent que ve en família. Vull dir, inclús tenim... A veure, hem tingut futbolistes, algun de renom, vull dir, però sobretot famílies. Recordo una família que porten 3 anys amb el mateix vaixell, una família d'un expilot de Fórmula 1, i tota la seva família i ell doncs, venen i estan molt contents. D50? Sí. El D50. Estem parlant de Fórmula 1, Marc. Però no agafen l'Spartan, agafen l'altre. Sí. Spartan és el nom que li heu posat vosaltres. Spartan és el primer que vam comprar. Sí. Home, doncs molt millor, no? Públic familiar, perquè clar, penses així a primera vista a Ibiza, Problemes. dius festa, alcohol, Bueno, hi ha de tot, drogues, a veure, entenc que hi deu haver de tot. Vull dir, jo, per exemple, amb un dels patrons li vaig preguntar i ha viscut situacions molt incòmodes. Amb les vostres barques. Amb una de les nostres barques va viure una situació molt incòmoda. Es pot saber què va passar? L'anècdota. Sí, a veure, bueno, ho podem... Doncs, L'anècdota. Estava amb una gent, diguéssim, que eren narcotraficants, o això semblava, per la pinta que tenien. No vull qualificar ningú de narcotraficant, però vull dir que... Homes de negocis, ho podem deixar així. Diguéssim que van pujar un grup de noies a l'embarcació, al vaixell, i bueno, diguéssim, de l'alcohol i una mica de tot el que portaven a sobre es van passar una miqueta de la ratlla amb alguna de les noies. I el patró es va tenir que posar al mig. Bueno, és una situació incòmoda perquè al final tu ets el responsable d'aquesta embarcació, tu ets el responsable de que tot funcioni, de que tot vagi bé, i escolta'm, si s'enfonsa el barco el responsable ets tu, per això ets el patró d'aquesta embarcació. I ell es va tenir que posar enmig d'una situació incòmoda amb l'atenuant de que li poguessin treure una pistola, que li poguessin fer mal o alguna cosa. Sí, i delicat, perquè alhora també és el client, que li has de dir com s'han de fer les coses per sentit comú. Sí, però bueno, al final, quan no es té els modals que s'han de tenir o l'educació que s'ha de tenir, doncs escolta'm, agafes, tornem cap a port i s'ha acabat, i m'és igual el que hagis pagat o hagis deixat de pagar. Però al final tu t'has de comportar en un lloc que al final no és teu, aquesta embarcació no és teva, de la teva embarcació fes el que vulguis, i si, jo què sé, la vols enfonsar o jugar contra una roca, doncs fes-ho. Però has de mantenir una mica una educació, una embarcació que no és teva i que al final hi ha altra gent, també. I facturació fins al moment? Tens els números ara Jo et diria que facturació entre els 4 barcos, et diria aquest estiu, que ha sigut poder el pitjor dels 3 que portem, diria 350.000 euros de facturació. Clar, és que al final la facturació anual és aquests mesos d'estiu. Clar. Vull dir, entenc que durant l'hivern Sí, no hi haurà. sí, per això és durant aquests mesos d'estiu. Uns 350-400.000 euros, jo crec que et diria. Per tant, quan teniu previst allò un any concret de dir el negoci a partir d'aquest moment passarà a ser rendible? Jo crec que aquest estiu ja. Aquest estiu ja? Sí, et diria que sí. És a dir, Sí. diria que el primer barco, la primera embarcació, l'Spartan, està pràcticament ja pagat. I teniu previst adquirir algun altre vaixell? De moment no. De moment no, perquè estem intentant, a veure, com us he dit, a veure si surt això de la Copa Amèrica, perquè això ja et donaria... Setembre, diguéssim, creiem que els estius cada cop seran més llargs per tot el que està passant a nivell climàtic, però tampoc ho podem preveure. Llavors, si diguéssim al final d'estiu, setembre, octubre, tenim aquesta oportunitat de la Copa Amèrica, doncs és un plus. Vam estar mirant també de portar el model aquest de negoci a altres països, és a dir, a Miami la temporada doncs, pràcticament és tot l'any. Tot l'any. Llavors, l'estiu sí que és una temporada de tornados, de tempestes, de que el temps canvia moltíssim, però Miami a partir del gener-febrer ja comença a fer bo, fer una temporadeta des de novembre més o menys fins a això, febrer-març, doncs ho havíem pensat de portar els barcos. El que passa portar el barco fins allà són 60.000 euros, portar-lo en un vaixell d'aquests de càrrega, posar-lo dintre d'un contenidor, i portar-lo cap allà són 60.000 euros.
tampoc tenim l'estructura suficient allà, no coneixem la suficient gent perquè ens pugui gestionar, tampoc hi estem a sobre, perquè al final Ibiza la tenim a mitja hora, agafem l'avió, hi ha un problema i et plantes allà, però a Miami, vull dir, són 8 o 9 hores, 10 hores d'avió, llavors és més complicat. Ja vaig veure que estaves a l'estadi dels Hits, Sí, pot bueno, ser? això, jo hi vaig anar com a oci, vaig anar amb la meva dona, però sí que vam anar, De Antonio ha obert una casa allà, ha fet un concepte tipus el Soho House, no sé si coneixeu Hòstia, el molt Soho bé. House què és, bueno, doncs vol fer un concepte per tots els clients que tingui De Antonio i té una casa allà a Miami i té 2 embarcacions i bueno, munten events, festes i pots disfrutar d'una de les embarcacions i ho vam fer. Vam agafar, vam recórrer diguéssim, totes les cases dels famosos, ens vam introduir per dintre de Miami, pel downtown, i va ser molt xulo, la veritat. Qualsevol pot comprar una embarcació d'Antonio o és la típica marca que posa algun filtre pel mig? Qualsevol. Ja ho veus, tres nanos joves, com aquell qui diu, han comprat 4. No posa cap filtre. Com anem, Jordi? Perquè Doncs mira, portem exactament 45 minuts, així que si vols podem finiquitem una mica. Podem finiquitar-ho, sí. Vale. Simplement per curiositat, el teu compte d'Instagram, més enllà de l'empresa nàutica, de nàutica, sí, l'empresa d'embarcacions d'esbarjo, surten, diguéssim, 2 projectes més. Què són exactament? Són negocis també? Perquè un és Takeover, no? Sí, Takeover és una idea que un dels meus socis va tenir. No sé si coneixeu Overtime. Jo ara mateix no. Bueno, Overtime és va començar com una plataforma per, diguéssim, visualitzar o viralitzar els jugadors, no? Introduïen highlights, vídeos de jugadors, situacions del partit, no? I tot això ho penjaven a Instagram. Llavors ara ja s'han creat, és una empresa ara ja funciona com a Overtime, ha creat un equip als Estats Units, un equip on els nanos van allà, entrenen i és un equip previ a escalar a la NBA. Llavors va començar com una plataforma en xarxes socials, amb vídeos de highlights de jugadors i tal, però ja... En plan, lliga universitària, per exemple? Sí, va començar amb lliga universitària, però ja ara porten ja NBA, porten Eurolliga, porten ACB, inclús porten cantera també, o sigui, descobreixen, cada país té Overtime França, Overtime Espanya, llavors ara cada país també descobreixen nous prospects o nous jugadors que puguin ser estrelles, pengen vídeos, highlights, i nosaltres vam voler crear una miqueta el mateix, i això era Takeover. Però bueno, s'ha quedat bastant en stand-by, això era una idea d'un dels meus socis, que nosaltres, el vam, diguéssim, recolzar que ho muntés, però no ens hi vam involucrar. No t'hi has involucrat com a soci inversor? No, això no. Vull dir, l'empresa, diguéssim, Improving sí s'hi va posar, però l'empresa, no jo com a Pere Oriola posar diners, sinó que com l'empresa, doncs, per una mica recolzar la idea que tenia el nostre soci. I després també hi ha un eSport Management School. Sí, això és l'escola que estic estudiant. Estic estudiant gestió esportiva a l'escola aquesta Unisport i és una mica doncs, el que m'agradaria fer quan acabi la meva carrera esportiva. Dedicar-me al món de l'esport, al món del bàsquet, però des de fora, en aquesta vessant, de gestionar una miqueta des de ser director esportiu, des de ser agent, gestionar dintre un club, ajudar una miqueta, des del meu coneixement, ajudar una miqueta a clubs o entitats esportives, en aquest cas de bàsquet, que ho necessitin. Molt bé. El toc final. Som-hi. Pierre, a 5 anys vista, quin és l'horitzó que visualitzes? A 5 anys vistes, jo crec que ja retirat, perquè no vull acabar molt tard, perquè crec que vull disfrutar de moltes coses de la vida que no he pogut disfrutar, moltes activitats que no he pogut realitzar mentre he sigut jugador. Sí que m'agradaria durant anys comentar partits, és una cosa que també tinc allà, però sobretot això, intentant ajudar a jugadors, a entitats, a clubs,
tirar endavant doncs, els seus projectes, tant individuals en aquest cas com de jugadors, d'intentar doncs, captar, ser un scout o un caça-talents, una miqueta un agent que trobi doncs, talent i que ajudi aquests jugadors a aconseguir el seu objectiu, o inclús entrar en un club i entrar doncs, des d'una cantera i a poc doncs, escalar el primer equip a intentar doncs, això, gestionar una miqueta la part esportiva. Sense deixar el món del bàsquet. Molt bé. Bueno, crec que és el món que més domino. Llavors, al final, tindré les meves coses fora, evidentment, les meves inversions, i seguiré inquiet i seguiré pensant com moure els diners, perquè els diners fan més diners, això és així, però sense perdre de vista una mica el meu món, que és el bàsquet, i donant-li, doncs, jo crec que tot el que m'ha donat el bàsquet, tornar-lo a intentar ajudar a clubs o a esportistes a poder aconseguir el seu objectiu. Sí, perquè si no ho trobaries a faltar. Bueno, Pierre, com ja són 3:15, ens hem passat una miqueta, però jo crec que hem estat bé. Com t'has sentit bé, no? M'he sentit molt còmode, perquè m'ho he posat molt fàcil, llavors al final, quan t'ho posen tan fàcil... Hi ha gent que es pensa que som taurons, però al final... No, i l'escenari també, escolta'm, ha ajudat, ha ajudat molt. Sí, és càlid, immens però càlid. Molt càlid, molt càlid. Sí. Doncs res, Marc Valls, un plaer, com sempre. Jordi Alberti, Pierre Oriola, moltes gràcies per acollir-nos al que és la teva segona casa. Ens veiem al següent episodi.